La gran majoria de la nostra problemàtica a nivell del sistema musculoesquelètic, totes aquelles patologies, aquestes dolències que acostumen a tindre més durant el dia a dia, la molèstia a l'esquena, molèstia de cames, qualsevol coseta vinculada que ens fa anar molts cops al fisioterapeuta, venen molt relacionades amb una impotència funcional a nivell que hi ha poca força muscular o que hi ha poca mobilitat en els teixits del nostre cos. Una de les branques, de les millors branques per treballar aquest tipus de deficiències és a través de l'activitat física, de fer un reforç muscular, de fer un entrenament físic en el qual l'usuari estigui dins del seu propi tractament. I a la vegada guanyem en qualitat de vida, perquè recordem que un treball físic propi del cos ajuda a que vagin desapareixent tots aquests dolors. Bé, aquí a Vitruvi, a part de tindre un treball per part dels fisioterapeutes i dels altres terapeutes molt relacionat amb un tema de camilla, que seria un element més passiu per part de l'usuari, també treballem a través de l'entrenament personal. Fem entrenament personal tan dedicats per persones que potser simplement volen tindre una consciència de si mateix i fer un entrenament propi per cuidar el seu cos sense tindre cap tipus de patologia abans de vindre, però volen entrenar d'una manera segura amb un professional de manera molt concreta, o gent que ve ja amb una patologia de base en la qual, per exemple, els fisioterapeutes, en aquest cas jo per exemple, valorem quines són les deficiències que hi ha en el cos d'aquesta persona i treballem entrenant per poder reforçar les cadenes musculars i aquells dèficits, d'aquella manera la molèstia deixarà d'aparèixer. Perquè hem de recordar una cosa molt clara. Quan nosaltres anem al fisio, quan es fan un tractament més aviat, diguéssim, passiu, treballem sempre des de la branca pal·liativa. Nosaltres volem curar aquell procés aquella estructura que està afectada, però no li acabem de donar una continuïtat en el temps. Si jo segueixo treballant, segueixo estressat, segueixo carregant amb males postures, tornaré a tindre la patologia. En canvi, si nosaltres entrenem i ho fem de manera activa, agafem i comencem a entrar en el moment més preventiu de cara a la lesió. Per aquest motiu, creiem que és molt bona idea i s'ha de potenciar molt el fet aquest d'entrenar personalment. Ara bé, entrem en un moment de pandèmia, un moment en què s'ajunta molta gent als gimnasos, potser hi ha gent que no té tantes ganes de sortir de casa, per exemple, ens trobem molt als casos amb gent gran, que li fa molta cosa ajuntar-se, trobar-se amb altra gent, i només oferir i donar a conèixer aquest servei d'entrenament personal que tenim amb un fisioterapeuta o un professional de l'esport que poden donar molta potència al físic d'aquesta persona sense necessitat d'ajuntar-se amb més gent, tindre un treball molt concret amb un professional de la salut que al final et donarà un treball segur i lliure de tota problemàtica o d'aquestes pors relacionades amb el Covid. Hem de recordar que nosaltres treballem en un centre sanitari que lògicament compleix totes les normes de sanitat i tota la ventilació pertinent. Dit això, des del Centre Vitruvi us animem moltíssim a vindre a entrenar, a provar-ho i a confiar que si entrenem el nostre propi cos notarem millories que ens acompanyaran tota la vida, perquè al final el cos és nostre i ens l'hem d'estimar, ens l'hem de cuidar, hem de fer salut nosaltres mateixos i la salut ha de començar per nosaltres.